Fem un torn de les preguntes, sigueu breu, sobretot no ens allarguem perquè queden 10 minuts. Sí? Bé, bona nit a tothom. En primer lloc, felicitar la Montse de la bella intervenció que ens has fet, de veritat, que has fet molt bé. Ens has aportat valors importants que a vegades passen desapercebuts i us resumiríem el valor de les persones. Jo crec que ens falta una ciutat encara molt més humana del que la tenim. De totes formes, la meva pregunta fa referència al paper que ha d'exercir Lleida com a capitalitat de les comarques de Lleida. Voldria saber quina és la teva opinió, perquè des d'un punt de vista, a vegades, diria que molt sovint, s'exerceix una capitalitat molt dura en front de les comarques de Lleida o d'una forma no pot ser lo suficientment equilibrada, i sabem perfectament que Lleida, tot el seu conjunt territorial, geogràficament està molt desequilibrada a nivell poblacional. De fet, la ciutat quasi té un terç de la població de la província actual i, per tant, exerceix una mica aquesta capitalitat, com pot dir Barcelona i Catalunya, d'excessiva condensació de poder. La pregunta és això, quin model veuries tu de cara a l'exercir Lleida enfront de les altres ciutats del nostre territori, de les nostres comarques, i per tant, quin tipus de relació creus tu que hauria de tenir? Hi ha alguna pregunta més? Perquè en principi hi hauria possibilitat d'una pregunta més, si no ho deixem tancat aquí. Jo també vull agrair el que has dit, que hi ha hagut un corrent d'idees sobre Lleida que en principi crec que valdria la pena que això es conegués més, perquè tinguis l'oportunitat d'explicar-te d'una forma més extensa i davant d'auditoris més amples, perquè ningú no es faci la idea de que Lleida no està pensada. Hi ha gent que ha pensat en Lleida, hi ha gent que teniu aportacions molt clares. Jo una opinió sobre aquest esmorteïment una mica que s'ha vingut comentant tant per part vostra com per part d'alguns altres que han intervingut. Jo tinc la impressió que, a diferència de ciutats més grans, Lleida està com una mica atenallada, sobretot a nivell comunicatiu, molt especialment pel que són els poders públics, molt especialment per l'Ajuntament, i ho vull dir així, amb un graus que l'alcalde actual ha assolit un autèntic paroxisme, és a dir, l'Ajuntament està tot arreu, fa de tot, o l'alcalde, no sé si l'Ajuntament o si és l'alcalde, cosa que dona una imatge distorsionada. La ciutat és molt més gran i el problema és que segurament moltes altres iniciatives tenen dificultats per aflorar, per conèixer, per invitar a que la gent que podria estar interessat hi participi. Per tant, jo penso que hi ha un problema i un altre problema, és que hi ha el problema d'assumir aquest lideratge social i polític i que els mitjans de comunicació ho reflecteixin així, com a mínim que es faci bé, perquè un dels aspectes que has comentat tu, l'aspecte de la identitat, Lleida com a un puntal de la cultura catalana en tot aquest territori, les activitats públiques i lúdiques que es fan, potser sí que els aspectes de l'alta cultura estan més cuidats, però els aspectes més populatxeros, diguem, que jo crec que també s'han de cuidar perquè on va molta més gent, també passa molta més gent, des de les firetes fins als concerts de la festa major, fins tot això, jo crec que els aspectes del català, la cultura catalana, no estan massa ben cuidats. No són mai caps de cartell, el català a les firetes és inexistent, cosa que no passa a tot arreu, hi ha altres ciutats que s'ho han plantejat i ho han resolt, i després quan la crisi obliga a retallar pressupostos ja veiem que és el primer que causa els retalls. Llavors aquí jo penso que Esquerra té un punt de vista radicalment diferent d'altres forces que tenen altres propostes per la ciutat. No podria preguntar-te res en concret, però si vols fer algun comentari. Sí, deixem així, tanquem. Sí. El paper de Lleida, Jaume, respecte a les altres poblacions, la veritat és que el desequilibri demogràfic d'aquí no passa en cap altre lloc de Catalunya, i el fet que hi hagi Reus i Tarragona, Figueres i Girona, Sabadell, Terrassa, Manresa, ciutats
que poden anar exercint, quedi més repartit, o sigui, la influència no és tant un monstre i després al voltant uns municipis. Jo crec que aquí l'únic que s'ha plantejat és un model d'àrea metropolitana que es basi només en serveis, en què si els municipis no tenen prou serveis sanitaris o prou serveis educatius o prou serveis d'altre tipus venen aquí, però a sobre amb el problema que les infraestructures o les connexions no són les que hi ha. Per tant, jo crec que nosaltres el plantejament que defensem és no ser una capital que devore, que es menja, que succione a l'entorn, perquè aquests municipis que demogràficament també han anat creixent però que evidentment el desnivell és tan gran, és difícil que també puguin tenir una capitalitat, però podem utilitzar elements com el riu que acaben connectant altres municipis del Baix Segrià i de la nostra zona, que puguin donar també aquesta connexió d'identitat també, no només en serveis administratius. Això és una cosa que si hi ha més recursos els municipis aniran tenint i si no hauran de venir a Lleida i que quan vinguin a Lleida també no sigui el concepte aquest de provincialisme que tenim nosaltres envers a Barcelona que no el tinguin ells respecte aquí. Per tant, jo crec que una cosa són els serveis administratius que aquests estan funcionant, però s'hauria de fer una aposta per diversificar i donar també potència a la resta de territori, amb accions com ara abans de posar l'exemple dels trens dels llacs o d'exemples que puguin donar aquesta identitat, que puguin afavorir també que la gent dels municipis del voltant no tinguin aquesta sensació que només passen les coses a Lleida. En cultura també es poden fer esforços i que els propis moviments d'aquí puguin anar cap a fora. A mi em fa una mica de por el model aquest d'àrea metropolitana que aposta per absorbir tant a la resta de municipis que perdin també la seva identitat, que en definitiva nosaltres estem buscant la nostra que no l'acabin perdent. I de fet hem esperat 2 anys i teníem ganes d'abocar propostes perquè ho vas veient com evoluciona i que realment no tenim aquest sentiment, tu ho has dit abans, intervencions que han anat en aquesta línia. Segurament, ara agafes una mostra de persones pel carrer i si preguntes a les lletres ni ho saben si està en català o en castellà. O sigui, no és un tema que la gent ho vegi o ho necessiti. Aquesta necessitat segurament l'hem d'anar generant, l'hem d'anar fent sortir i trencar aquest estil que s'està apoderant de la nostra ciutat amb aquest alcalde és difícil. És difícil. Per això per nosaltres com a oposició és difícil i per això necessitem que surti, que tot això es vagi aflorant, que aquestes necessitats vagin aflorant. Jo crec que evidentment no passaran totes de cop, però que hi vagi havent aquest moviment que permeti, com a mínim, que no sigui tan gris, inaugurar obres, ponts i absorbir municipis i tenir tot el poderío a la ciutat. Per tant, nosaltres lluitarem per això, però que és una feina trencar aquest estil és difícil, perquè tenen molt poder per fer-ho. Llavors espero que amb entitats i moviments de la societat puguem anar fent. Moltes gràcies, que ara sí que ja tothom està molt acalorat. El debat aquest que s'ha iniciat aquí, que continueu treballant, perquè d'alguna manera aquí surten idees molt globals, però tot això s'ha d'anar concretant i d'alguna manera que teniu el suport en tot moment de l'Ateneu i d'altres entitats. Gràcies.